El garatge d'en Gus, de Leo Timmers. Traducció de Marta Arguilé Bernal. Avui serà un dia excel·lent. En Gus es posa a treballar content. Què hi ha, Rico? Et veig molt encongit. Ajuda'm, Gus, que el meu seient és molt petit. Tinc unes coses per aquí i unes coses per allà. Faré un invent i ja està. Ei, Gina, com va amb el descapotable? Ai, Gus, el vent és molt desagradable. Tinc unes coses per aquí i unes coses per allà. Faré un invent i ja està. Renoi, Tom, vens molt acalorat. Aigua, Gus, que estic deshidratat. Tinc unes coses per aquí i unes coses per allà. Faré un invent i ja està. Senyora Frisk, té alguna complicació? I tant, Gus, necessito refrigeració. Tinc unes coses per aquí i unes coses per allà. Faré un invent i ja està. Hola, Bart, et veig amoïnadíssim. Gus, aquest trasto va lentíssim. Tinc unes coses per aquí i unes coses per allà. Faré un invent i ja està. S'ha fet fosc i en Gus ja vol plegar, però tan brut no vol marxar. Què li queda al capdavall? Poca cosa. Prou per al darrer treball.